Bueno, i no se perdin ara l'entrevista que va mantenir en Guillem Reynés. Comença la secció centenari del Real Mallorca. Sant Bostòcia, Canal 4 i Fora de Joc vol dedicar una secció cada dilluns a parlar del centenari del Mallorca. Nosaltres els convidem a que vegin aquesta entrevista en Guillem Reynés. Va ser president de l'entitat mallorquina, president de la Real Mallorca des de l'any 1998 a l'any 2000. Dos anys o dues temporades com a president. Hi ha coses molt interessants i coses molt, molt curioses. Amb això posarem el punt final avui en aquesta moguda edició de Fora de Joc. Recorda, ens ha sentit de centenari, del record meu del Mallorca. Ui, vols dir, el millor record més antic que tinc és quan anava lògicament amb un pare en el futbol. Anàvem a peu, lògicament a peu, amb una riada de gent cap a Esportí, cap allà, i el record del Mallorca, quan estava a segona divisió, jo tenia llavors encara guardes el carnet de soci infantil, o sigui, jo llavors tenia 8 anys, 8 anys. No tens la foto, amb una carnet que Mallorca feia llavors de soci infantil, amb una foto petita, amb corbatota, o sigui, de 8 anys anàvem amb corbates nins, i el que sí que recordo és que els equipos que en aquell temps sonaven Atlético Tetuán, per exemple, quan Mallorca estava sona en aquell temps, el Tetuán, el Melilla, és a dir, equipos que recordo jugadors d'aquell temps, quan jo començava, el Portell que el Dantell, que va ser suplent d'en Ramallers molt de temps amb el Barcelona. Recordo un davanter centro que jo llavors m'entusiasmava perquè marcava gols i jo volia ser com ell, un tal Manolo. Això són els records més antics i més enfora i més llunyans que tinc de quan jo anava a futbol. Ja t'hi, jo vi ser això de Llopal, això no serà l'any 50, no ho sé, 54, 55, són aquests records més o menys, més enfora que tenen, més més endins ja no. I llavors, sí, llavors és tot, tota l'època amb els primers cent del Mallorca, lògicament de segona divisió, de segona primera. Aquells dos anys va ser un any darrere l'altre, amb en Jaume Rosselló de president, i amb aquells a davantera, que encara és tot un icono del Mallorca, aquella davantera que era Xoca, Mir, La Guàrdia, Oviedo i Rodríguez II. Aquest equip va ser els que, diguem, a Vallejo, els que han davant del Levante, van pujar a primera divisió. Record perfectament aquest partit. I recordo que aquest partit el vaig sentir jo directe per ràdio, perquè vaig anar amb un amic meu, un Jaume Calafat-Roger, dels grandíssims aficionats Calafat-Roger, un germà de l'Antoni Calafat, que va ser molt d'anys companyera meva a la directiva. Amb ell vam anar a Tirador, encara ho recordo perfectament. A Tirador hi havia allà carreres d'en Timoner i vam anar allà a passar sort baixa de nits vist que tothom tenia. I recordo que durant les carreres de les bicicletes allà, per la ràdio van anunciar que el Mallorca acabava de guanyar a Vallejo i va ser una festa, recordo perfectament això, ho recordo. Recordo també, inclús l'any anterior, quan el Mallorca va pujar a segona, l'any anterior en aquests, que recordo que vam anar en el moll esperant jugadors que venien en el bar, que ho recordo perfectament, d'això. Me'n recordo inclús que, si no m'equivoc, el Mallorca havia guanyat aquí, a Tarragona, i allà vam empatar 2-2. Si no m'equivoc, i vam guanyar 4-0, m'ho pareix, i allà vam empatar 2-2, que són records que tinc. Me'n recordo molt més de lo que fa 50 anys de lo de fa un any o dos. És curiós, aquestes coses. Podria dir-li alineacions d'aquell temps, més que una època oscura que tenc, que era quan jo estudiava a Barcelona, i llavors aquells anys, lògicament, d'ara 7 anys, que no vaig assistir més futbol, més que només. I aquestes alineacions les tenc perdudes, però totes les altres les hi podria més. I com li dic, recordo més les alineacions de quan jo era nin, que les de fa ara 7 o 8 anys. La famosa final de Logroño, que tots la tenim present, en aquella fe... I el gol aquell de la bicicleta que va fer amb Pusquitas. Amb Pusquitas, encara això també me'n recordo. Va ser una festa, evidentment, va ser una festa. I llavors Mallorca va agafar aquella dinàmica de... Va estar en primer molt d'anys, com vostè sap, també. Després van de ballar, va ser una pena. Va tornar a muntar i després va ser com un poc, una època un poc, diguem, grisa. Grisa. Fins que va venir, ja estic fent un poc de memòria, molt aviat el que li estic contant, però a Mallorca necessitaríem hores per parlar de tota la història de Mallorca. Però llavors recordo ja fins que
En fi, en Miquel Dalmau va tenir aquella idea de fer societat... Bueno, va venir la llei de societats anònimes i arrel d'això, pues, en Miquel Dalmau va tenir aquella idea de fer participativa, de que tots poguessin tenir acció de Mallorca, que va ser una idea extraordinària, que desgraciadament no se va dur bé a port. Millor dir, se va de port. Les coses no van tan bé com tot desitjaven. Molts de mallorquins van comprar accions, moltíssims la van comprar, i moltíssims la van perdre, però en fi, això són coses que passen a la vida. No? Llavors va venir el grup a Barcelona, doncs, que mai se li podrà agrair, perquè això també s'ha oblidat molt, també, això. Doncs hi ha el Barcelona que fa a Mallorca un moment determinat, també, que a punt de desaparèixer. I li va comprar en Miquel Dalmau, li va fer càrrec de tots els deutes, és a dir, el grup Barcelona se va portar amb una generositat que la gent no ho ha comptat, això no s'ha comptat. I, però jo crec que ara se'ls passa, li ha d'agrair en veu alta en el grup Barcelona. Després, el grup Barcelona, ja tots sabem, va venir el grup Zeta, amb l'Antoni Asensio, que van substituir pràcticament el que eren els avals d'un per l'altre. El grup Barcelona no va fer cap negoci ni un en la banca del Mallorca, al contrari, al contrari. I ja tenim l'època, que és una època que aquesta ja és molt recent, que és, jo crec que en la compra del grup Zeta del Mallorca és quan s'inicia una època dorada, jo, i s'ha de dir així perquè va ser així realment. Es va costar pujar un poc a primera, van ser dues temporades, i va ser quan va venir Don Tomeu Beltrán, el president, com va morir de la societat del grup Zeta, i van estar dos anys de segona, el segon any se va ascendir, llavors se va fer una campanya extraordinària també a la primera divisió, la primera temporada. Per tant, el senyor Beltrán va estar 3 anys de president, 2 a segona i 1 a primera, i aquella primera va finalitzar, com tots sabem, en la famosa epopeia, per dir-ho de qualsevol manera, de la final de València, no? La dramàtica final de València, que encara tot pensant com se va perdre, però fi, la vida és així, és un constant, la vida és un constant, diguem, tropeçar i caure, i així que ara el Mallorca se va aixecar, perquè d'aquella tropeçada que va ser la final de València, curiosament, aquella final de València va ser un punt per jo, diguem, àlgid, en la relació club, Mallorca, afició, institució, entrenador, jugadors, va ser extraordinari, va ser extraordinari. I a partir d'aquí, el senyor Beltrán llavors deixa la presidència, m'anomena a mi president institucional, mai vaig tenir cap responsabilitat econòmica, ni la vaig voler tenir, punto. I el Mallorca, per coincidència de la vida, va ser la millor època del Mallorca. I això ho hem de reconèixer. Mèrit d'aquí. Jo ho he tingut molt clar sempre, és a dir, mèrit de tots, de l'afició, de la... dels que van regir en la institució, dels jugadors, dels entrenadors, però de vegades, inclús, de dir una cosa, diguem, de vegades, inclús, a costa que Néstor Cooper és molt amic meu, li tinc un respecte enorme, s'ha parlat massa de l'entrenador i menys dels jugadors. I s'ha passat algú a personificar, diguem, a focalitzar l'èxit en una persona. Però jo puc dir, perquè ho he vist antes, en aquest moment i després, que l'èxit del Mallorca va ser per comptar amb un grup humà que poques vegades se troba. És a dir, el grup humà de jugadors que va coincidir que en Cooper, diguem, va rebre i el va potenciar, evidentment, i li va donar el seu carisma, això és indubtable. Però, si no hagués trobat aquesta matèria prima, el Mallorca aquells anys no hagués estat el que és. Perquè va ser uns anys que van crear escola, hi va haver un pesos pesats, que diguem, que van sobretransmetre els que venien aquests valors, no? És a dir, quan venia un jugador nou, pot ser Tristan, pot ser Luque, que eren joves i anaven a l'home un poc, diguem, els veteranos els agafaven, no l'Aitola, Marcelino, en Engonga, muchacho, aquí, orde. I això se feia. És a dir, hi havia un valor en aquella caseta, que jo són admirables, jo he pensat moltes vegades. I clar, i això va durar molt, perquè va durar molt, perquè se va transmetre moltes, diguem, temporades siguents, i el millor que vam estar, ja no vull dir memòria, que són 13 o 14 anys, vam estar seguint la primera divisió, si no me'n recordo. 13, 14 o 15, no ho sé, és igual. Una època gloriosa del Mallorca, ho hem de dir, amb la seva dificultat després també, han tingut, però els meus records extraordinaris són d'aquella època, i sobretot que jo ho anava dient, és a dir, no me n'adonava en compte el que era. Ara ho valoran molt, ara valoran molt el que és una final europea, imagina't anar a Birmingham, una final europea,
ara ho valorant molt, però si en aquell moment vos pareixia normal. Anàvem a Suefa, guanyàvem a l'Ajax 0-1 allà, amb un gol d'en Tristan, que li va fer un sombrero en el central, de l'Ajax. I mos pareixia normal. Anàvem, jo recordo quan anava jo, diguem, acompanyant de l'equip, tots aquests partits fora d'allà, en el sopar, que estàvem en la directiva, estaven ells assombrats, perquè estorats, perquè el Mallorca era un club petit, fes els èxits que tenia, però va ser així. I ara que ho hem perdut, és quan ara tenim aquesta ànsia de tornar, perquè i ho aconseguirem, presto tard. Jo sempre dic que si ja va poder ser, perquè no ha de poder tornar-se. És a dir, si se va bé, si va bé uns gestors, que érem amics, que no hi havia enveges, que no hi havia figurera ni d'un ni de l'altre, i un grup d'amics varen tirar això endavant, perquè és que no poden tirar uns altres. És a dir, això és indubtable, Va coincidir uns amics que érem gestors, en Joan Boada, en Vicent Roger i jo, que deien el Triumvirato. Darrere hi havia, lògicament, la propietat, que era el grup Oceta, evidentment, respectava la institució. Propietat per un costat, gestió per l'altre, institució. Va funcionar molt bé, érem amics, i això, acompanyat, evidentment, com a institució, la gestió. I llavors, amb bons entrenadors i un grup humà, i vull tornar a repetir, extraordinari, doncs, el resultat van venir. I poden tornar a venir, jo estic convençut que poden tornar a venir. Bueno, i m'he oblidat d'en Mateu, evidentment, fonamental. A l'adversari m'han anomenat a don Joan Boada i Vicent Roger, en Mateu, en Maina, s'ànima tots aquests anys, indubtable. Ara, jo parlant d'això, de grup humà, de jugador, m'he oblidat. Mateu Maina, peça fonamental. És a dir, era l'engranatge de tots. En Mateu Alemany és que me va venir a cercar a mi, va anar a cercar a Vicent Roger, va anar a cercar a Joan Boades. O sigui, això és evident, va ser que mos va recomanar com a consellers en el grup Oceta. Va ser ell que mos va recomanar. I precisament ell va ser que mos va proposar a l'Antoni Asensio que jo fos el president. I jo li vaig acceptar provisionalment, perquè jo tenia feina en el despatx, jo no podia dedicar-me a això. Però em va dir, mira, Guillem, ara hi ha un impàs que l'hem de salvar com puguem. Diguem, tu, per lo menos, ara accepteu. I jo, accepteu, punt. Va ser curiós, perquè demanava qui vols cobrar. Jo vaig dir, cobra això, res en absolut. Així no tindré cap, no estaré format per res. Al contrari, és un honor per jo presidir el Mallorca, punt. I el Mallorca va començar a anar molt bé. Van fer campió d'hivern aquell any, és a dir, anàvem el primer primers de la classificació, i la premsa molt deia, este presidente no vende. Jo que duria, mentre jo no venia. I el Mallorca vagi davant, presidente, reina madre, el president de la triste figura, és igual. El Mallorca anava molt bé, el Mallorca anava... I jo me'n recordo que li telefonava al president i li deia, escolta, anem al propietari, diguem, Antonio Vidal, jo ja no, com en Tomàs, i va dir, va molt bé. Però jo som provisional, m'ho he dit, que eren 6 mesos. Clar, s'ha dit de l'impàs, perquè quan jo el vaig acceptar, vaig dir ara, ho acceptam, i amb pau i tranquil·litat cercam un president. I jo li vaig proposar noms, l'en Fèlix Pons, l'en Miquel Fluixà, diguem, i el seu germà Llorenç, Fluixà de Camper. Li vaig proposar, desbanc de Bilbao, deixar don Nicolau Moragues. Li vaig proposar molt de noms a ell, perquè m'ha sortit que vissin a mi. I no, Guillem, va molt bé, i així, i continuam així. Va ser així. Fins que jo, el segon any, també ja volia anar al mandat de president, és allà que hem agafat aquest tema, i li vaig anar a dir, mira, Antonio, ja està un any, me voy, i ara ja el Mallorca està estabilitzat, podes encontrar qualsevol, ja no hi ha problemes. I va dir, Guillermo, tengo un problema de salut. M'ho ha dit textualment, dice, tengo un tumor cerebral, hay un 10% de posibilidades de que me salve y yo seré de este 10%, m'ho va dir. Por lo tanto, no me crees otro frente. I va dir, Antonio, no hablemos más. Callado, punto. I vaig ser president, un altre any més, i mig any més, fins que ell va quedar, diguem, el pobre home, que ja no havia mort, però va quedar, diguem, ja que no era propietari dels seus sentiments i ja no havia portat un poquet ja. I en aquest moment ja estava quasi en coma, vaig anar a veure la família i vaig dir, mira, jo no li dono cap disgust a ell, ara, punt. I en aquest moment vam proposar que fos un altre dels nostres tres, dels triumvirats, no? Per continuar, diguem, la figura d'institució, propietat i gestió. Mateu Alemany, com a gestió,
un president institucional i la propietat. Però, per les circumstàncies que fos, van creure millor diguem que en Mateu, a part de fer de ser, diguem, gestor, i com s'hagués delegat, doncs fos amb ells ja, diguem, president, perfectament. I en Mateu no va salvar continuar a la bossa, sinó que la va dur fins 10 vegades millor, no? Evidentment, van ser uns anys extraordinaris, tots que t'ho recordem. Va sortir, diguem, un decret de la Lliga Professional i de la Federació, que és que ens envien de... s'havien d'actualitzar. No pot haver-hi gent dreta, si vostè ho recorda, se va prohibir estar a la gent dreta. En fi, el Vitzin ja no complia cap ni un dels requisits. Inclús van haver de no deixar que segons quin partit la gent ocupés el Gol d'Or i la tribuna de sol, on s'ajuntaven el Gol d'Or, a la tribuna de sol estava, vamos, els pilars aquí feien feredat, no? Van fer un estudi i ja no aguantava, van haver de... En fi, equis. I van dir de plantejar, diguem, un camp nou. I en Mallorca se va plantejar un camp nou. El que passa és que en aquell moment, precisament, l'Ajuntament feia, diguem, la Universiada. La Universiada va fer un concurs i va guanyar l'Estudio La Mela en un estadi olímpic. Va guanyar l'Estudio La Mela allà. I entonces vàrem pensar, vàrem proposar en el Mallorca, men, si se podia, diguem, adaptar, modificar aquell projecte d'Universiada a fer-lo en un estadi de futbol. Això s'ha discutit molt, si va ser una equivocació, si va ser una decisió equivocada. En aquell moment no mos ho va aparèixer. Ara, diguem, dies de darrere, potser mos hagués començat, mos hagués com algun mes investir una remodelació total del Lluís Sitjà, potser mos hagués com algun fer un estadi nou, no ho sé. Però en aquell moment era l'únic que teníem, l'únic que teníem. I totes vaig agafar jo en aquest cas ja el projecte, però el projecte amb un arquitecte del Consell Superior, i lògicament també d'en Carlos Lamela, i jo el vaig agafar i jo personalment el vaig reformar en un estadi de futbol, en aspectes visuals, pràcticament vaig aixecar totes les tribunes, se van modificar totes les tribunes, se van modificar, i tota la infraestructura de vestuaris i tot això, i de premsa, se va adaptar a el que havia de ser una utilitat d'un equip de futbol i no d'atletisme i de proves i tot això. El resultat és esquiar, evidentment. Però el projecte ja se va presentar, ja se va pensar en aquell moment en què si qualque dia se volia acostar el públic en el camp pogués fer-se aposta. Està pensat, diguem, tot el gran drenatge, no el drenatge del camp de futbol, que va a uns 30 centímetres davant del gespa. Però sí, la gran tuberia de recollida de drenatge estan quasi 4 metres per davant del nivell del camp de futbol. Per si qualque dia se vol davallar el camp, doncs la teva amiga necessita que la infraestructura estigui feta. Ara pareix que hi ha altres idees de la nova propietat, de si girar el camp i tot, ja tens els meus dubtes, però ja ho veurem. Si s'estudia bé, potser se podrà realitzar. Va ser el primer partit de la Recopa, el primer partit que vam fer, el primer partit internacional del Mallorca en una competició que vam arribar a la final quan se'n vam amb la Lazio de Roma, evidentment. Aquest partit va ser contra el Hearth de Midlothian, un equip d'Escòcia, del Hearth allà. Evidentment, és a dir, el camp, és a dir, el punt de penalti, com que era la zona del penalti, com que és la zona més trepitjada per esporta i tot, és la que mai creixia la gespa, mai creixia. I clar, a força de tirar-li arena per ressembrar, resultava que en sa mà, jo que no sa mà, el toqueava a l'arguera, no? Imagina't allà, fer que dir, se'n van adonar d'això, de fer ben callats. Van enganyar nosaltres, el partit allà, i m'ha empatat aquí, qui van enganyar, empatat allà i qui van enganyar, i lògicament aquí van impugnar, després tot d'una estressada, perquè tenien raó, és a dir, no complia l'alçada. Però, en fi, van saludar. És a dir, la UEFA en aquell moment, nosaltres defensàvem sempre davant la UEFA, que era un camp que estava en sèriament, estava en remodelació, que estàvem fent un camp nou, que això ho podíem veure, els mostràvem les obres que estàvem fent-se, que, per tant, tinguéssim una mira de, diguem, de, en fi, de, no sé, de condescendència. I parlant amb ells, i convidar-los a dinar, i passejar-los un poc per Mallorca, i estant amb ells, doncs, els de Suefa, els van sempre arribar a dur en els sols. Sempre succeeix el mateix, diguem, els que estan a baix eren molt severs, normalment. Els que venia aquí, pobre home, venia amb una manera, no cumple, i creuetes per tot. Mos donaven això,
Nosaltres que podríem dir? Justificar que no compleix, però no... I dir que complirem en el camp nou. Complirem, però la llista, a checking list, que ens feien, era no, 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 que ha de partit, i m'ho jugàvem, l'eliminatori, que ha de partit, evidentment. Quan van ser en Salmó i després no. Llavors era tot ok, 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 i enhorabona, evidentment. Llavors ja no havia dificultats. Però els 5 o 6 partits, no sé, el Head de Midlothian, el Genk de Bèlgica, el Barthes i el Chelsea, aquests, els de... Perdoni l'expressió, però és que estàvem assustadíssims, per no dir una altra paraula, estàvem assustadíssims perquè dèiem ensenyeguin la mà, que mos impugnaran que ha de partir. Però jo dic, en bones maneres i explicant, i sobretot sempre adaptant una postura d'honestidad, de dir, és el que hi ha, tenen vostres totes la raó, simplement tinguin en compte això o altre, però van ensenyar tot. És que va ser, si ja recordo, va ser segon any d'en Cooper, evidentment, que havia partit tots els jugadors bons. Bé, no sé si mos pensàvem que era insubstituïble, havien partit. Record que en Romero havia partit al lateral esquerre. I havia vengut en Miquel Àngel Soler. Se'n havia anat l'Ivan Campo. I va substituir la dupla, Marcelino Siviero, i antes era Ivan Campo Marcelino. Se'n havia anat en Mena. Se'n havia anat Namato, que era la referència, va venir en Dani. És a dir, en Valerón, perdona, sí, en Valerón, és a dir, és l'equip pràcticament desfet. En sa, diguem, en sa catxalada, en sa mà assada, que m'havia estat sa copa. Bé, es torneix Ciutat de Palma, ningú en el camp. Jo recordo, jo de president, m'estrenava de president, quasi ningú. Va venir el Bayer Leverkusen, aquell any, i bueno, va fer 4 o 5. Passi de veres. I nosaltres tres, en Mateu Alemany, en Joan Boades i en Pide Roger. A bon bro, jo m'ha fet, Déu meu, el que se mos ve damunt. I ja no, el primer va venir el primer partit de la Copa, el Barcelona aquí, a 2-1. Això hi van guanyar aquí, i allà van guanyar 0-1. Anem un gol d'en Dani a passe d'en Stankovic. Me'n recordo perfectament. Li faig aquest comentari de Dani i Stankovic, perquè encara que m'ho permetran, en el meu net, juc jo, el meu net és en Dani, i jo soc en Stankovic, entén? I el meu net no du a la camiseta, no du en Bianchi, no du en Bianchi, ni en Messi, du Dani. I jo corro a banda i li sent, és a dir, per veure, els jugadors que han quedat són tots aquells que jo li conno, i tenim els cromos d'aquesta època. Vam arribar a les quarts clubs d'Europa, per mèrits, vam estar a la classificació que fa la UEFA, vostè ho sabrà millor que jo, no ho sé. Va ser que hi ha una classificació de UEFA, vam passar a quarts d'Europa. Guanyàvem en el Madrid, vam guanyar el Barcelona, el Madrid, en uns anys. Que ja ho dic, va ser en 2 anys, que va ser una època, ja vaig fer 2 anys, però, o 2 anys i mig, però va ser una època que anàvem al camp del Barça, com a xus que guanyàvem, i guanyàvem. Recordo aquell 0-3, si no m'equivoc, el gol de Neto. Vam anar a Madrid i vam guanyar 2 vegades a Madrid, un amb en Manzano i l'altre. Clar, vam anar a Ores i guanyàvem, tu, no, no, no. I mos pareixia normal, oi, mos pareixia normal anar en aquest puesto. I llavors la final, que el record també m'ho queria immensa, la final de Midmigami va ser dramàtica, perquè si em puc guanyar va ser també en Roa, que havia estat en Baluar sempre, aquell primer vol, aquella cantada famosa, és que tots... Però, en fi, hasta jo li diré una cosa, que el president, no, es balla de Midmigami, havia guanyat una moció de censura i era el primer diumenge que era balla. Encara anaven en sa faixa aquí, com mos va rebre en el Mallorca. I tenia una por enorme en aquest partit. Tenia una por enorme, com veia tota la gent d'italians i mallorquins, espanyols, deia, aquests se marearan, marearan el que sigui. I l'home estava vint. I jo li vaig dir, vaig estar amb ell, tot el dia vaig estar amb ell, i li deia, està tranquil, no passarà res. Però m'ho pots garantir? Sí, m'ho pots garantir? Sí, te'n puc garantir. El mallorquí és un aficionat exemplar. Vas dir-te que, com aquí vas partir, la gent el vam veure, vas rebre i la guarda una carta d'ell donant-me les gràcies. Encara ha vingut per Mallorca, jo m'he preocupat, l'he convidat a algú per Mallorca, aquí de vegades. I va dir, jo ho recordo,
Carnival Holiday. Li va poder dir, vés de compartir de futbol, pareixia una festa de carnaval. A Mallorca, tots... Jo vaig posar el meu fill, estava, no recordo, estava per allà. Vaig sortir un moment en el balcó de l'Ajuntament, allà en Sobalda, per allà. El meu fill, en els seus amics, tot pintat de vermell, no els va conèixer. Va de gamberros, que demà me feia... I doncs eren els meus fills allà pintats, en els seus amics, pintat tot de vermell. Va ser una festa, la tornada dramàtica, com totes. Però, en fi, per això que aquestes coses varen crear un caliu que existeix. Aquest caliu ja és. El que passa és que basta només tirar-li un poquet de benzina, i estic segur que aquesta benzina la tenim, se tirarà, i tornarem a fer això.